Avui serà un gran dia, aprofita'l. Tots sabem que tenim moltes coses a fer cada dia, però el temps és limitat. Ens agrada molt introduir nous hàbits, nous conceptes, però no tenim temps. Com ens explica en James Clear en el seu llibre Atomic Habits, per adoptar un nou hàbit aquest cal que sigui obvi, atractiu, fàcil i satisfactori. Això, per no allargar-nos massa, vol dir obvi, que el trobis de forma fàcil, que el tinguis davant, atractiu, que et facin venir ganes per si sol. Fàcil, perquè de coses complicades a la vida ja en tenim prous, i que et facin sentir bé, satisfactori. Si vols aprofundir, et recomano aquest llibre, Hàbits Atòmics, Atomic Habits, James Clear. Seguint aquests consells, us recomano un munt de petits possibles hàbits que et canviaran la vida. Agafa els que t'interessin i si no, posa'n de nous. Abans de seguir, per si de cas no arribes al final, sisplau, un m'agrada aquí sota. Ajudarà els algoritmes de Google a que aquest vídeo el pugui veure més gent. I si encara no estàs subscrit, a l'altre costat, primer hàbit, escriu un diari. Sé que sona gros i a més sona tòpic, però és molt fàcil. No cal començar escrivint 3 pàgines de totes les teves experiències. Comença amb un simple agraïment o 3 agraïments. I si això d'agraïment et sona massa mental, escriu: dona les gràcies, estic content per, estic content de que ha passat d'això, estic content de m'ha passat una altra. Una altra fórmula molt senzilla de més, el m'oblidaria de, estic agraït per i em focalitzaré en. Resolent aquestes 3 frases tenim un petit diari començat cada dia. Comencem amb aquest petit hàbit. Ordena-ho tot. Normalment parlem d'ordenar, quan pensem en ordenar, pensem d'ordenar la casa, i així la Maricondo s'ha forrat amb explicacions de com ordenar. Però també tenim la nostra vida digital. Passem moltes estones en la nostra vida digital. No t'has parat mai a pensar quanta estona tardes en buscar un arxiu, en obrir una aplicació, el temps que perd fent tot això per no tenir les coses ordenades? Quan vegis que alguna cosa no està una aplicació que has tardat molt a trobar, posa-la en un lloc que sàpigues on és. Per la següent vegada no perdis aquest temps. Dins del concepte ordenar, també tenim el llançar o reciclar, i en la vida digital l'esborrar o desinstal·lar. Un entorn ordenat et farà guanyar molt i molt de temps. Un de fàcil i que m'agrada molt, somriu. Pots fer-ho quan vulguis, però si ho fas immediatament després de despertar-te, és brutal. Encara que estiguis estirat o mig assegut, com prefereixis, agafa aire 2, 3 cops, fes aquestes respiracions, després somriu i si vols pots dir: avui serà un gran dia. Pots repartir l'actuació durant tot el dia, les vegades que vulguis. A més, el somriure activa la musculatura de la cara i et fa mantenir un aspecte més jove. Aixeca't més d'hora i vés a dormir abans. Com tot, fem-ho petit, no cal que ara de cop t'aixequis una hora abans, fem-ho 15 minuts. Crea l'hàbit, afegeix aquests 15 minuts de matí, guanya aquests 15 minuts de matí. Si ja ets dels afortunats que t'aixeques a les 6 o abans, no cal que t'aixequis més d'hora. I al matí fes el llit. Quan t'aixequis, fes el llit, no cal que sigui el millor llit del món, no cal que sigui el llit d'un hotel. Estira llençols, adsenta una mica que quedi ordenat. Potser és la teva primera victòria del dia, fer el llit. Com deia William McRae, si vols canviar el món, comença fent el llit. Prepara la roba el dia abans, estem en aquesta línia de guanyar espai en aquest temps de matí, aprofitar aquestes primeres hores en què som molt més productius. Si els dediquem a estar pensant què ens posarem, estem perdent un temps supervaluós. Si ets de la majoria que et vesteixes segons el que farà demà, normalment el dia abans ja sabem què farem l'endemà i ja sabem quin temps farà, per tant pots deixar-te la roba a punt i guanyar un temps meravellós. Beu més aigua. Al matí, sí, al matí has de beure un got d'aigua, només llevar-te. Potser un got
amb llimona. Però durant tot el dia posa més aigua a la teva vida. Bevem molta menys aigua de la que tocaria. El nostre cervell, els músculs, la pell es queden secs, no treballen bé. Tot fos tan fàcil com beure una mica més d'aigua, no? I parlant d'aigua, dutxa d'aigua freda, sempre. Ens reactiva, ens desperta. El sistema circulatori es posa a to. Diuen que prevé malalties, és un antidepressiu natural, la teva pell està millor i el cabell. Què me'n dieu del cabell? Sabeu que l'aigua calenta debilita els fol·licles pilosos? Amb aigua freda podràs lluir una fantàstica cabellera, d'això en soc un expert. A més, al matí afegeix un minut d'exercici. Un minut! No mitja hora, no una hora. És que necessito canviar-me, és que necessito vestir-me, posar-me... No cal. Un minut d'exercici. Fes 4 flexions o 4 abdominals o salta la corda, fes el que vulguis. Un minut d'exercici ho pots fer amb el mateix pijama posat. I si pots caminar, fes-ho. Aprofita petits desplaçaments, gaudeix del procés de caminar. Hi ha una frase que diu qui no té memòria ha de tenir cames. Doncs cada vegada que et deixis alguna cosa i hagis de tornar a buscar-ho, aprofita o gaudeix d'aquest moment, aquest regal que t'ha fet la teva desmemòria. Si treballes assegut o fas moltes activitats en què estàs moltes estones en la mateixa posició, mou-te, activa, t'aixeca't cada hora, posa't una alarma si cal. Passa un minut cada dia amb tu mateix, sense mòbil, sense pantalles, només amb tu, avui, ara, present. Si vols dir-ne a meditar, digues-li a meditar, però tanca els ulls un minut, respira i queda't tu amb tu. Potser és una activitat que mica en mica t'anirà agradant i atraient i li aniràs dedicant més temps, però comença amb aquest un minut. Estalvia. Com explica el llibre L'home més ric de Babilònia, per tots és difícil estalviar, independentment del que cobris i de les despeses que tinguis, independentment de les teves entrades i sortides, ens costa estalviar. Una forma de fer-ho és estalviar abans de que vegis els calés, abans de que t'arribin, ja tenir-los apartats. Això pots fer amb la teva entitat bancària. Cada mes reservar una part del teu sou. Si guardem una desena part del teu sou cada mes, al cap d'un any tindràs més d'un salari estalviat. T'imagines el que pots fer amb més d'un salari estalviat? Si no, fons, borsa, bons, crowdfunding, immobiliari, crowdlending, or whisky, et deixo alguns links a la descripció. Presta atenció a les teves finances. Mira cada dia els teus comptes, els teus estalvis, les teves entrades, les teves sortides, per simples que siguin. En una societat actual basem el nostre benestar en l'economia, per tant no és lògic que només miris els teus comptes de tant en tant. Diuen que si prestes atenció els calés es multipliquen. Encara no tens bitcoins? Presta atenció a les possibilitats que venen cada dia i són per tots. Gestiona el teu temps. Planifica't. Posa't objectius i posa data a aquests objectius. Ja saps que la millor forma de planificar-te és setmanalment, no diàriament, no mensualment, no trimestralment, setmanalment. Mira cada setmana, és una bona activitat per al diumenge al vespre, planificar la teva setmana. Si no saps com fer-ho, www.posoqui.cat. El link també a la descripció. Pensa en positiu, aquesta és fàcil, no pots decidir ni preveure, ni canviar allò que et passarà avui, però sí pots decidir com hi fas front. Si ho gestiones de forma positiva, viuràs millor. Cuida els teus, ho dèiem en el vídeo de l'Ikigai, cuida la teva tribu, envolta't dels teus, els teus amics. Envoltar-te de gent que estimes i que t'estima és motiu de viure més anys. Amplia aquest entorn, fes-ne de nous, amplia el cercle. Posa nota al teu son. Què tal? Com has dormit avui? Pregunta-t'ho a tu mateix cada dia. I escriu l'hora que has anat a dormir, l'hora que t'has despertat, quanta estona has dormit, o valora-ho amb una simple nota de l'1 al 5 com vulguis. Si no has dormit bé, escriu i reflexiona per què no has dormit bé, com vas estar ahir, la teva temperatura, què has menjat, què has fet, en quina fase està el teu cos, com et trobes. Això et servirà per corregir coses i dormir millor. Adquireix i regala experiències, no objectes. Estem carregats d'objectes, tenim segurament moltes més coses de les que hauríem de tenir per viure bé i feliços.
creem experiències. Ens ho diuen per tot arreu, però creem records. És molt més fàcil regalar un objecte que només val euros que una experiència que normalment implica molta més creativitat i temps, dues coses que són molt més valuoses. Abans de fer una cosa, pregunta't què t'aporta. Si t'aporta alguna cosa positiva, no t'aporta res o t'aporta una cosa negativa. Perquè certament sovint ens toca fer coses que no ens acaben d'aportar i ens sembla que no ens acaben d'aportar. Si és així, que ens toca fer alguna cosa que no ens acaba d'aportar, canviem immediatament el punt de vista i aneu a buscar alguna cosa que ens aporti que sigui positiva, perquè el resultat del dia ha de ser que fem coses que ens aportin. Informa't de l'actualitat màxim un cop al dia. Estem sobreinformats. Ens arriba informació per tot arreu. Abans només teníem diaris, després vam tenir diaris i tele i ràdio i ara mòbils i notificacions. Parem les notificacions d'informació. No és normal que un diari ens estigui avisant al mòbil de que no sé què ha passat a no sé on. No ens importa, no ens canviarà la nostra vida, a menys que ens dediquem a aquests temes. Com explicava en el vídeo de les Not To Do List, eliminem notificacions d'informació i, si podem, també de xarxes. Per informar-te un cop al dia i fer-ho bé, pots fer servir els podcasts. Així la informació la tens en el moment que tu vols, no que els altres volen. Analitza sovint el teu cos. Com estàs col·locat, com seus, com camines, com estàs dret. Les males postures són origen de molts dolors que augmenten amb els anys. Aplica la regla dels 2 minuts. Aquesta forma part del sistema GTD, Get Things Done, un sistema d'organització que explicarem en el proper vídeo. No en un vídeo d'aquests, sinó en el proper vídeo. Estigues atent. Per no entrar en detall, el concepte és que si tens una cosa que fer que dura menys de 2 minuts, fes-la ara, ja estarà feta. Si dura més de 2 minuts, l'hem de planificar i hem de mirar com la fem. I ho he dit un munt de vegades, no deixis mai d'aprendre. Dedica cada dia una estona a aprendre. La millor forma d'aprendre és llegir. Llegeix mínim 15 minuts cada dia. Si et vols planificar l'aprenentatge, pots fer una llista de coses que t'agradaria aprendre i la poses una cosa cada mes, no? 12 mesos, 12 causes. Hi ha un munt, si no t'agrada llegir, hi ha un munt de blogs o de revistes a la teva disposició que et poden ser molt interessants. Espero que t'hagi agradat, que t'hagin agradat aquests petits hàbits. N'hi ha molts més. Adopta els que vulguis o els que tu creguis o canvia'ls, però posen uns quants en marxa. Et faran millor. I recorda que somriure és gratuït. Com sempre, moltes gràcies per escoltar-me, per haver arribat fins aquí. Ja saps si t'ha agradat. Si encara no estàs subscrit, fes-ho, sisplau. M'encantarà rebre els teus comentaris a través els comentaris de YouTube directament o a través del blog. No dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú. Com sempre, totes les novetats a bartu.cat i aquí sota links que he comentat durant el vídeo. Gràcies per escoltar-me, gràcies per compartir. Ens veiem.